mache? Jo veig un globus al sostre. I tu, Simà? El Santi. L'home que veus? Moltes persones. I tu, Gengo? Una luz. Anna, què veus? No veig a ningú, només roba. I tu, Eugeni? Jo veig la guitarra. Precious? Jo veig la cocina. I tu, Mariona? Càmeres. Què veus, Mandy? Jo he vist l'om. I tu, Burbinder? Ah, no, vai. David, què veus? Veig molts peus. Enric, què veus? Moltes cadires. I tu, Xèrif? Jo veig el sostre. Santi, què veus? Vitralls amb molts colors. Mary? La paret. I tu, Montse, què veus? Jo veig gent. Què fan? Miren. I tu què veus? I tu? I tu? I tu què veus? I tu? I tu? I tu? I tu? I tu què veus? I tu? I tu? I tu? Què veus? En una ciutat provinciana, capital de comarca, s'hi viu bé, sobretot si només mires allò que vols veure i evites mirar a altres realitats. La perspectiva és important, tot net i endreçat, tot en ordre. Vides que es toquen, quasi es freguen, vides que ni tan sols podem imaginar. Herois. Herois que seran els nostres sogres, que seran els pares dels nostres nets, les parelles dels nostres fills. Perquè aquest és el futur que s'apropa i potser que el comencem a mirar de cara. Benvinguts a Mirades. Sabeu a quina hora obren? Ja hauria d'estar obert. Obre quan volen. Això sí, obren. Agafa-t'ho amb calma, que n'hi ha per estona. És que no sé què hi fan, que ens deixin entrar i ja està, no? Quin número teniu? Jo tinc el 32. I el 44. I jo el 27. El 19. El 606. Jo no em puc esperar per tanta estona. Sí, jo tampoc. Assistent social. La seguretat social. Comissaria. Els papers. Fronteres. El INEM. Jo vaig venir ahir i estava igual. Està igual, com... Cada dia està igual. No tenen mai pressa aquests. A mi no em deixaran entrar. A mi tampoc. Mira, jo ja fa hores que espero. Me'n vaig, ja tornaré demà. Mira, és que cada dia està igual. Sempre igual.
19. Home, Amina, què tal? Com estàs? Bé? Què tal, Fàtima? Com vas? Bé. Bé? Què tal els estudis en dret? Com va l'institut? Bé. Sí? I tens amics allà? Sí. Sí? Sí. Perfecte. Tu continues estudiant, que així tindràs un futur, eh? No sé si em servirà estudiar. Avui tenia un examen i mira on estic. Home, però... Fàtima, això no pot ser. Vull dir, la teva mare pot venir perfectament sola. Què fas aquí? La meva mare no pot venir sola. No entén el català, és més important que l'ajudin ella en els papers. Però la teva mare sí que entén el català. Amina, ¿qué tal? ¿Cómo está Amina? ¿Tú bien? Es mal, Amina. ¿Mal? Amina es mal. No para tanto, Amina. ¿Tú por qué aquí? ¿Por qué? Ai, si nestaqimra l-għaju da għana m-mudanish. La mare diu que s'acaba l'ajuda i no tenim per menjar. Amb què pagarem aquí? Momento, miro expediente. Vale, yo mirar. Momento, ¿eh? A ver. Amina, ¿qué? Amina, a ver. Amina, 3 niños. Sí. Marido baja laboral accidente. Sí. Vale, bien. A ver, ¿cómo tu marido? ¿Está bien, marido? Es mal, marido, le duele la falda. A la falda le duele la falda. ¡Ah, la espalda! La esquena, Amina, esquena, dona, la esquena. Madre de Dios, una mirada para... Sí. ¿Y tú? ¿Has encontrado trabajo en INEM? INEM, ¿trabajo tú? ¿Trabajo? Bueno, Amina no trabajo, no, catalán no trabajo, Amina. Amina INEM no trabajo. Hombre, Amina, catalán importante. ¿Por qué tú no curso? Amina trabajar el curso, Amina comer, niños, vestir. Amina curso catalán. A ver, un momento. Deja, yo pensar. A ver, ¿dónde? A ver. Amina, ¿podemos alargar... Fàtima, dígale a tu mare que podem allargar l'ajuda, tu. Has demani d'ajuda, que no girat. ¿Bien? Sí, bien. Pero necesito fotocopias. Fotocopias, ¿eh? NIE, tuyo marido, fotocopia. NIE de los 3 niños, fotocopia. De la seguridad social, los tuyos, fotocopia. El contrato laboral, fotocopia. El libro de familia, fotocopia. Mucha fotocopia, Amina comer 3 días. 10 días. Mucho. Vale, Fàtima, dígale a tu mare que ja li faré jo les fotocopies quan vingui. Ja li faré. Y, Amina, esto. Toma. Esto, ¿vale? Para curso catalán. Catalán, curso. Amina trabajar, no catalán. Amina trabajar. Amina no catalán. Pero Amina, catalán importante para trabajar, Amina. A ver, deja de pensar. Mira, a ver, podemos tener ayuda para alimentos. Tú comida. Para alimentos, toma. Para alimentos. La mare diu que això si dura un dia o una setmana. No, un mes. Es bien. Bien, perfecto. Pero, Amina, tú continuar pasando por INEM para trabajo, importante. Amina cansada, INEM día ayer, INEM, mañana tarde, INEM. Amina no, catalán no trabajo. Amina no trabajo. Mira, Amina, aquí revistas para buscar trabajo. No sirve, Amina, no sirve. Amina no leer, no catalán, no trabajo. Amina no trabajo. Limpieza bien, no trabajo. Pero tú, Amina, no desesperes, tú buscar trabajo, tú catalán, tu curso catalán, pero Amina, por favor. Pero Amina.
El 19. Kenshi. Hola, Amina, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Bien? ¿Qué tal, Fàtima? Com va? Bien, què tal, Fàtima? Com van els estudis? Molt bé. Bé, tens amics allà a l'institut? Sí. Sí? Perfecte. M'alegro moltíssim. Tu continues estudiant, eh? Potser que em servirà estudiar. Avui tenia un examen i mira on estic. És que no sé què hi fan tot el dematí. Allà, demanant i demanant. No, i esta nena, tu creus que ha d'estar aquí demanant caritat? En comptes d'estar a l'escola, mira, a fer de traductora. Oh, és que no saben ni el català, No fan res per adaptar-se. Només demanen. I a la porta de l'escola sempre estan elles, les mares, i no xerren en ningú més. A sobre, em miren com si tinguessis por. No, ja, i tampoc jo estic molt convençuda que en tinguin aquelles notes que els passa la mestra, però com que tampoc parlen de ningú més. I a mi, mira, estos de benestar social, mira el que vulguin, perquè jo, als meus fills, jo no els porto a l'escola del barri. Ui, és que ni ells ho farien, això. Una cosa és la teoria, però una altra és quan és un fill teu. A l'escola del barri està tot ple d'immigrants, allò fa por. Por? No. Polls que porten. Polls i maldits catalans que no tenen mica de els haurien de fer religions mèdiques obligatòries abans de deixar-los entrar. Res, jo vull deixar una cosa clara, és que jo racista no soc, però tinc el dret d'opinar, no? Vale. I jo opino que primer haurien d'estar els de casa, nosaltres, el país, Catalunya. Ja m'entens, no? Clar, perquè aquí també hi ha famílies que ho passen malament, no? Aquí també hi ha famílies que tenen feina, no? Tot parell. I aquí els autòctons, que diguéssim, quan nosaltres anem a demanar un ajut per un nostre fill, ens diuen que no hi tenim dret, que no hi ha recursos. No. Però és que no pots ni parlar amb ells, que són tancats. A la comunitat ni la paguen, ni la netegen, i la murmut, perquè si dius alguna cosa racista. És que això és un coladero, No paren d'entrar i d'entrar. I per cada vegada que un d'aquests entra aquí, és un d'aquí que perd la feina. I a sobre, treballen per 4 euros. Mira, davant de la casa han posat un locutori. És que ahir treballa algú, tot el dia a la porta, xup, xerrant, ahir no treballa ningú, fan dràpils, jo per mi que passen droga. I tant que passen droga, si no saben fer res més. I cada vegada que veig un bon negre o sud-americà d'aquest, ja que molt em fan una por. Normal, que no hi ha terroristes o què? I tant, mira què va passar a Ripoll. Mira, jo que sé, a veure, igual són bones persones, saps? Igual, però jo què vols que digui? Jo no soc racista, però... Deixa'm pensar un moment que teníem que podem fer, vale? Aviam, mira, això anem és pel banc d'aliments, d'acord? Per buscar menjar, pels nens i per tu, la família, sí? La mare pregunta si això és per un dia o per una setmana. No, digue-li que és per un mes. Es bien. A veure, perfecte. I tu, Amina, tu continua passant per l'INEM, a buscar feina i el curs del català... Amina, cansada, hoy INEM, mañana INEM, catalán-huelo, no trabajo Amina. Amina-huelo. Mira, pues aquí tinc unes revistes per buscar feina, si vols, te les mires, les revises... No sirve, Amina, no catalán no leer, Inés, Però Amina, sisplau, tu no desesperes, tu continua passant per l'INEM i... Amina, no caridad, Amina, trabajo, limpieza bien, Amina, trabajo, no caridad, no, Inés, no trabajo, no caridad. Però, Amina, por favor, Amina, sisplau, Amina!
Hola, Clara. Hola, què tal? Què tal, com estàs? Sí, sóc Antoni, bon estar. Sí, bé, molt bé. I tu? Tu estàs bé? Perfecte. Mira, et volia demanar, aviam si tenies, no sé, algun lloc de feina a la neteja, per netejar, o a la fàbrica, o alguna coseta d'aquestes. Sí, és per una dona que té la filla, que és molt bona estudiant a l'institut, i em preocupa realment moltíssim, però moltíssim, que deixi els estudis per ajudar la família. Sí, perquè no tenen per menjar, no tenen... Sí. Com que de més? De Vic, collons, de Vic, és una dona de Vic, d'on vols que sigui, si no per què trucaria. Català. I dale amb el català. Doncs no té català aquesta dona, però bueno, per netejar o per estar en una fàbrica no considero que sigui tan necessari el català, ja l'aprendrà, ja estan anant en un curs, ostres. Ho sento, Clara, sí, tens tota la raó. Em sap greu, sí, però és que estic veritablement molt preocupat per aquesta persona i és que em preocupa moltíssim. Vale, em truca... D'acord, ja t'insistiré. Vale, perfecte. Gràcies, Clara, gràcies. Después de cada atentado un nuevo horror comienza. Dices que los musulmanes nos salimos en nuestra defensa. Los musulmanes que protestan son la mayoría inmensa. Pero tú piensas, ¿tú crees que eso le interesa a la prensa? A la prensa le interesa sembrar miedo y pánico. Si es musulmán y mata es terrorista, lógico. Pero si no es musulmán y mata, tranquilos, no es nada trágico. Ay, pobrecito, tenía problemas psicológicos. Pero yo todavía creo en la unión. Creo que nos une el amor y eso debe de ser la solución. Solo soy un rapero y esta es mi humilde canción. Mensajes de amor, lo contrario los medios de comunicación. Antes de hablar, por favor, te lo ruego. Es difícil ver la verdad en un mundo de ciegos. Pero aunque tú pienses que los musulmanes creamos el fuego, tú solo eres una canica en medio de este juego. Doncs jo soc Lola Sima, vaig venir aquí a Vic del Marroc quan tenia 5 o 6 anys i el mocador me'l vaig posar als 10 anys. Me'l vaig posar perquè vaig voler jo, ningú em va obligar a posar-me'l, va ser la meva decisió i quan vaig començar a portar vaig notar diferència. Vaig tenir menys amics i m'he trobat moltes barreres. No podia anar a treballar, no tenia amics, que a vegades camino i passa una persona i va a l'altra vorera perquè té por de mi, es pensa que el menjaré per portar un mocador. I és això, per portar un mocador tots som iguals, som persones, per portar un mocador no menjaré ningú, no li faré mal a ningú. A nosotros nadie nos va a parar. Este mensaje es para aquellos que saltan a la mínima. Yo también lloro, de hecho ya no me queda ninguna lágrima. Solo que yo lo hago en silencio y de forma íntima. Tú lloras por las víctimas, yo lloro porque soy víctima. Canvio, No em dic Amina, em dic Hanan. Podeu dir el meu nom? Hanan. Tanta gent dient bé el meu nom! Escrit, si el llegiu, es diu Es. Llegeix Hanane. I clar, el meu nom en àrab és carinyo. És la traducció, diguem. Però clar, dit malament, és pompís. I no és gaire agradable que em vagin dient pompís. Moussaoui, a cada rato. Me'n vaig al metge, espero. Hanane Moussaoui. Bueno, ja pregunta com es diu, no? Com es pronuncia, almenys. Bueno, doncs tota la meva vida he tingut aquest gran problema. Soc nascuda aquí, criada aquí, i clar, no tinc un nom com el de la teva filla o el de la seva filla. Tinc un nom diferent, que em marca i ja m'ha marcat de per vida. Què passa? Els meus, a casa meu, són musulmans i jo practico tot el que puc dintre del que he cregut necessari a la meva vida. Però clar, no vaig tapada
I clar, també a vegades em miren raro, els marroquins. Oi-te-la aquesta, amb aquests pantalons apretats. I a sobre és marroquina. Collons! I els d'aquí? Clar, vine a sopar, sí. Però si no menges poc, tampoc ets dels nostres. Collons, d'on sóc jo, doncs? D'aquí, d'allà o del lloc? No sé, a vegades crec que no sóc del lloc. És com el Barça i el Madrid. Moltes vegades em diu el meu fill, que el tenim per aquí assegut, per cert. Rosset i ulls blaus, com els d'aquí. Mira, el meu nen amb 5 o 6 anys em va venir a casa i em va dir: «Mama, tu ets marroquina?» I li vaig dir: «I per què m'ho preguntes, això, fill meu?» I em va dir: «És que clar, en Karim, un nen de la meva classe, diu que tu no ets marroquina perquè no vas tapada». I doncs, no puc ser marroquina i no anar tapada? No ho entenc. Tinc que ser d'un puesto? Això és com, bueno, soc del Barça i si el Madrid juga en un país que no tinc ni idea quin país és i no el situo al mapa, ha de guanyar aquell país per collons. Perquè és el Madrid, i jo soc culer. No puc ser una mica de tot arreu. M'agrada el pa amb tomàquet i també m'agrada el cuscús. M'agrada anar apretada, m'encanta, ho sento. Quan poder sigui més gran i em caigui tot, poder ja no ensenyaré tant. Però bé, de moment, vull que se'm respecti com soc. Em dic Hannah, soc comercial. I moltes vegades he hagut de posar en la meva targeta que em dic Anna, perquè així se'm va dir: «És que el teu nom és tan difícil, nena». Però clar, si les coses no són difícils en aquesta vida, què hem d'esperar? Que tot sigui fàcil. Jo no vaig demanar als meus pares que vinguessin a viure aquí, però ahir van venir i nosaltres som d'aquí. El meu fill és d'aquí, els seus fills seran d'aquí. Si no comencem a respectar-nos com som, ja podem plegar. Senyors, gràcies per haver vingut. A veure, nois, l'altre dia vaig dir que avui faríem el comentari de text. Algun voluntari? Jo. Mariona. El text parla del paper sobre la dona al món laboral. Molt bé, Mariona, molt ben dit. Aviam, David, què em podries dir tu? Jo crec que parla de la desigualtat. Bé, molt bé, David. Aviam, algun més? Jo. Tu, Jo, tu, sí, perfecte. però que t'has llegit el text, tu. Vaja, quina novetat. I vols dir que l'has entès? Totalment. Va. Jo. Tu, aviam què ens ha de dir. El text parla de la desigualtat entre homes i dones en el món laboral. És un estudi que parla de la dificultat de la dona per accedir al món laboral, causada per la tasca de la família i la llar. Tasca no reconeguda ni remunerada. Per cert, em dic Wasima. Shh.
Fa 20 anys que sóc professor i mai havia vist res igual. Mireu bé, si és que jo som l'anunci del Benetton i a sobre me la catiquem els resultats. Jo no sóc racista, però la veritat és que som diferents. I els noms? Els noms? Gurringer Singh, Rajvinder, Precious, Gengo... Abans, els alumnes es deien Ada, Josep, Miquel, Montserrat. Llavors van arribar els Kevin, els Aaron, les Jennifer, el Mohamed. Mare meva, on anirem a parar? Que encara n'hi ha alguns d'aquí. Vaja, els normals. Aviam, no malinterpreteu, jo no sóc racista, però... A veure, nois, l'altre dia vaig dir que avui faríem el comentari de text. Algun voluntari? Jo. Passim, aviam, què ens has de dir? El text parla de la desigualtat entre homes i dones en el món laboral. És un estudi que parla de la dificultat de la dona per accedir al món laboral, causada per la tasca de la família i la llar. Tasca no reconeguda ni remunerada. Molt bé, Guassima. Ho has fet molt bé. Has captat l'essència del text. Et felicito, noia. Jo soc Gurvinder Singh, som cosins. Vaig dir a Vic per trobar, jo també. Primer vaig dir a Inglaterra, jo també. Després vaig dir a Vic, jo també. Vaig venir al meu cousin Gurvinder. A primera Inglaterra, dec ser una nòvia, jo també. Jo jugar cricket o Cricket Club Vic. Jo m'agrada cultura cantar Vic, Català. Gràcies. Jo vaig venir a Vic per treballar, jo també. Primer vaig venir a Inglaterra, jo també. Després vaig venir a Vic, jo també. Vaig venir a la meva cousin Mandeep Singh. Sí. A Inglaterra vaig ser una nòvia, jo també. M'agrada jugar de futbol, m'agrada l'equip de Manchester United, gràcies a tots.
when they say it's over. You're way too beautiful, girl. That's why it'll never work. You have me suicidal, suicidal when you say it's over. Damn all these beautiful girls. They only I un moment, falta la dependència blanca. Ja ho faig jo, Montse. Jo no parlo així, ma. Per què? Perquè porta un mocador i no podries treballar en una botiga de roba amb un mocador. Per què no? Perquè el mocador no porta, hauries de ser jove. Blanca! Conyo. Bueno, va, veig que et fa molta il·lusió, no? Sí. Doncs vinga, bé, ens imaginem que ets una dependenta jove, blanca i antipàtica del vespre. You're way too beautiful, girl. That's why. Ai, tia, fa molt que no em compro un vestit d'aquests que hi va. Quin creus que em pot quedar millor? Ai, tia, no sé. Segur que et queden superbé tots dos. Demana-li a la noia que ella en té pràctica. Hola, em podeu puc ajudar? No, res. Estem tard. Gràcies. Nato Ferri. Què ha de saber aquesta de moda? Si en el seu país segur que no saben ni què és la moda. Has vist quins cabells que porta? Perdona, Marco. Perdona. Sí? Sí. Quin vestit creus que és millor? Ai, no sé, prova-te'ls. Perdona. Sí. No és massa gran? Ideal. Amb un par de rentades? Paciència. Damn all these beautiful girls. They only wanna do you dirt. They'll have you suicidal, suicidal when they say it's over. Fa molt que no compro un vestit d'aquests que hi va. Quin creus que em pot quedar millor? Tia, segur que tots et queden superbé, però demana-li a la noia. Bon dia, amb què les puc ajudar? Ai, mira, fa molt que vull comprar un vestit d'aquests. Quin creus que em pot quedar millor? No, que te'n provis. Sí? Tia, té raó. El què? I quin color està de moda aquesta temporada? El vermell. Sí. Què? Com ho veieu? No em va una mica gran? No està bé. No està molt gran. I no creus que amb dues rentades som un girall llest? Si fos de cot encara, però amb aquesta segur que no. Ai, doncs moltes gràcies, Molt amable. En sèrio? Ara que havia pillat el rotllo? La primera vegada que vaig venir a Vic va ser com turista. La meva dona havia vingut aquí quan era petita,
Gracias a la programa a dona amb els nens. La meva dona era una nena de Chernobyl. Ja de grans la meva dona va voler ensenyar-me la ciutat. Em va agradar tant que ara visc i treballo aquí. Jo no he patit mai el racisme. Potser és perquè soc ros i amb els ulls blaus. Hola, jo em dic Marta, jo soc de Vinyoles, de fet tota la meva família és de la Plana de Vic, i jo soc antropòloga. I bé, jo me n'he anat a Suècia. Vaig marxar perquè, jo treballava aquí, el que passa que els antropòlegs no ho tenim massa fàcil, no hi ha gaire feina pels antropòlegs, i a més no està gaire ben pagada, i no era només això, hi ha altres coses que feien que no estigués molt satisfeta. Per exemple, em preocupa viure en una societat tan patriarcal, on tenim tan poc clar això del gènere, on encara hi ha tanta discriminació cap a les dones. Era un tema que em preocupava l'educació dels meus fills, de la meva filla. També em preocupaven altres coses. Els meus pares són tallers, tenen una pensió ínfima. M'agradaria, sempre havia pensat, tenia ganes de poder-los ajudar, a tenir una jubilació una mica més tranquil·la. Però amb la situació d'aquí, i sobretot després de la crisi, realment era complicat. El meu home també es dedica a treballar en l'àmbit de la cultura. No és un sector en el que es guanyi molts diners o hi havia moltes possibilitats de feina. Aleshores, estàvem en aquesta situació una mica neguitosa i resulta que tinc una cosina que viu a Suècia, justament, no? I ella sempre m'ho deia: Marta, veniu a Suècia, que aquí lliguem els gossos amb llangonisses. Bueno, ja ho sabeu, Suècia, un país fantàstic, meravellós, s'han inventat les polítiques de gènere, tenen una democràcia consolidadíssima, tothom és ric, lliure, desvetllat i feliç i tot això, no? I aleshores, en aquesta situació, ens vam estar parlant i vam decidir que marxar. Ho vam comentar amb la família, amb els amics, i tothom em va dir: ostres, Marta, ets molt valenta, perquè fer un canvi així és difícil. A més, ets emprenedora, podries quedar-te aquí, al final ja estava, no moria pas de gana. Però clar, jo soc una persona ambiciosa, jo soc una persona que té ganes de prosperar, té ganes de millorar. Soc una bona mare, perquè penso en els meus fills i penso en el futur dels meus fills. I soc una bona filla, perquè penso en els meus pares i en el benestar dels meus pares. I per tot això ens vam anar a Suècia. Com només d'arribar, estàvem a l'aeroport, esperant a la meva cosina. Jo no parlo suec, parlo molt poc anglès, i la cosina no arribava. Estava jo, el meu home, els meus 3 fills, les maletes per anar a viure a Suècia, que com us podeu figurar és un equipatge important, i aleshores estàvem allà esperant i, no sé vosaltres, nosaltres som una família molt maca, molt ben avinguda. Els meus 3 fills, quan se'n van a viure a un país estranger, estan nerviosets. I si estem allà ja fa molta estona que som a l'aeroport, fa molta estona que estem de viatge, la petita s'ha marejat, els altres 2 que no paren quiets, total, estem allà i estem nerviosos. Jo soc molt bona mare, ja us ho he dit, però quan em poso nerviosa, doncs, l'he acabat fotent un poc. Tigres! A més, el meu home i jo tenim una relació idíl·lica, ens estimem molt, però quan li he demanat on eren els passaports i m'ha dit que els havia de tenir jo, com us podeu figurar, doncs és una d'aquestes situacions en què... Com us dic que els passaports? Jo no hem quedat que els portaves tu, hòstia, a veure si ara els hem perdut. Mira, com els haguem perdut. I ara haguem de passar a la duana i no tinguem els passaports. Si t'havia dit que els agafessis tu, per l'amor de Déu. Total, estàvem esperant i he vist que ens miraven. Ens mirava la gent que passava, els suecs que passaven. I els suecs que passaven, amb els ulls, ja ho veien tot. No m'han trobat ni intel·ligent, ni emprenedora, ni valenta, ni responsable, ni bona mare, ni bona filla. M'ha trobat cridanera, escandalosa, bruta, maleducada, mala mare. Segurament totes aquestes coses, i fixeu-vos, ha sigut només amb unes hores de diferència. Llavors ens n'hem anat a viure a casa de la meva cosina, bàsicament allò, esperant que poguéssim consolidar una mica la situació. A la casa de la meva cosina hi viu la cosina, l'home, els 2 nens, el gos i nosaltres 5. Contents no estem. Clar, un m'ha dit a la feina: és que els immigrants ja se sap, us agrada viure pilotats. No, no ens agrada.
Però és que, esclar, mentre estem buscant, mentre ens estem organitzant, toca el que toca. Me n'he anat a l'oficina de treball, no? I clar, jo només d'entrar ja els vaig dir, bueno, jo soc antropòloga, jo faig formació, podria fer classes a la universitat, podria treballar en una fundació, en una ONG, i ells van dir, no, en suec, llavors en anglès, autoritzada per treballar al servei domèstic. Hòstia, bueno, jo netejo bé. I de fet, no passa res si el primer temps he de netejar, bueno, no passa res, ja ho sabem, quan vas a un lloc nou és difícil, bueno, va. El problema és que he trobat feina a casa d'una senyora que viu al centre, una senyora molt rica, que no només és molt rica, sinó que és molt senyora. Aleshores, quan vaig començar a treballar ja m'ho va dir que m'havia de posar l'uniforme. Aleshores porto un uniforme amb un davantalet blanc, amb unes puntetes i cofi. Clar, home, per mi és bastant humiliant, sincerament. A més, un dia, estant a casa, va trucar una amiga de la senyora i em va dir una cosa en suec. Jo li vaig dir en suec, he pres algunes coses que no l'entenia. I ella em va dir, llavors en anglès, cridant molt, saps escriure? Perquè volia deixar una nota, clar. Sé escriure. Tinc una carrera, tinc un màster. Però, esclar, la senyora, quan jo estava fent de dona de feines, va pressuposar que no sabia res. Aquestes són les coses que fa que al vespre, quan arribo a casa i estic cansada, tingui ganes de plorar. Perquè jo estic disposada a moltes coses, pels meus fills, pels meus pares, per mi mateixa, per la meva família. Però a vegades, veure que no et reconeixen, veure que tot el que tens de valor quan arribes a un altre lloc es perd, perquè simplement t'estan mirant amb uns ulls que no són els mateixos que mira la gent del teu voltant, és difícil. Hem provat d'anar a viure en uns pisos molt bonics que hi ha, en un lloc que hi ha una placeta molt maca. I vam anar, vaig demanar, i el porter, bueno, de fet ja no vaig passar de l'entrada, perquè el porter em va dir que en aquell bloc feien selecció de veïns. Em va deixar clar que al ser amb aquesta finca de suec que tinc, no entraríem mai. Aleshores hem continuat vivint al bloc de la meva cosina, hem trobat un pis buit, és una merda de bloc, és una merda de barri, però què voleu que us digui? Ara ja soc presidenta de l'Escala, perquè allà sí que trobo que reconeixen el que sé fer i el que puc fer, a diferència d'altres llocs, perquè encara ara, mireu, quan torno de treballar de casa de la senyora, agafo sempre el mateix autobús i hi ha una senyora que ja la tinc vista perquè cada cop que pujo a l'autobús fa així amb el bolso, com si es pensés que jo li prengués alguna cosa, només perquè soc diferent, només perquè no soc rossa com ella, només perquè quan obro la boca es nota que no soc d'allà. A mi m'interessa molt que els meus fills no perdin les seves arrels. A casa parlem català i fem totes les tradicions hagudes i per haver. I els meus fills l'han après i evidentment ja el sabien, però evidentment l'han après molt bé el suec. De fet, si no fos perquè són igual de morenos que jo, semblarien suecs de veritat. I els seus fills, que ja són suecs, també parlen català. El que passa que quan venen a casa meva i jo els dic que faig seure i els poso una mulla per berenar i els poso cançons d'en Lluís Llach i els explico totes les tradicions catalanes, sempre em diuen, iaia, que ets tan folclòrica. Ets guapíssim. A quina hora he quedat? Hem quedat a les 9, falten 5 minuts. Mira, aquest detall no l'havia descuidat. Tranquil, els meus pares són tolerants, ja veuràs que no hi haurà cap problema. Sí, ja ho veurem. A quina hora he quedat? A les 9.
Vas bé? Falten 5 minuts. Estàs guapíssim. Com creus que serà? Oh, serà un bon noi. Ja ho veuràs. Segur que la nostra nena ha triat bé. Nuestra nena ja porta el novio a casa. Ai, i aviat es casaran i tindran fills. Quina il·lusió! Un negre! Mare de Déu de la gleba. Això no pot ser. Un negre, yo no soy racista. Con tantos hombres que hay en el mundo, ¿ha de triar un negro? Però quin disgust! Què dirà la gent? Un negre! Como Ampara prefereixo que la meva nena hubiera triado uno de aquí. Uno que sea blanc, ros, de ojos blaus como yo. Pero que siga de aquí. ¿Me entendeu? No soy racista. Però és que és negre, negre! No una mica negre, no. És ben negre! Estàs guapíssim, ets guapíssim, vaja. Hem quedat a les 9, falten 5 minuts. Els meus pares són tolerants, ja veuràs que no hi haurà cap problema. ¿A qué hora he quedat? A les 9 falten 5 minuts. Vas bé? Estàs guapíssim. Nuestra nena ja porta el novio a casa. Serà un bon noi, ja ho veuràs. Segur que la nostra nena ha triat bé. Quina il·lusió. Aviat es casaran i tindran fills. Quins nervis. Mare, us presento un xèrif. Xèrif, els meus pares. Molt gust. Estava molt nerviós, hola. Ai, estic tan contenta que hagi tingut. La Maria no només fa que parlar de tu. És un plaer per mi. Per nosaltres també. Què? Anem a sopar? Segur que teniu gana. La meva mare cuina molt bé, ja ho veuràs. Està boníssim. Va, vinga. Va, vinga. También se van al cielo. Hola. Jo em dic Hannah. Jo vaig néixer a Nigeria. Jo visc a Vic 2 anys, però abans jo vivia a Nigeria. Jo tinc un nen nascut a Vic, 11 mesos. Su nom Fortuné. Jo m'agrada parlar català, però és molt difícil.
pasaba. Me hacía el cabello. Me pongo la cara. Y mis entran siempre resonaba la misma palabra. ¡Negra! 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 Hasta que un día que retrocedí y que iba a caer. ¡Negra! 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 No De hoy quiero. adelante, no quieras guiar mi pelo. No quiero. Me voy a reírme de aquí. Porque invitar según ellos, que por invitarnos algo se sabe. Y llama a los negros llenos de color. ¿Y de qué color? ¡Negro! ¿Y qué lindo suena? ¡Negro! ¡Qué lindo tiene! ¡Negro! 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 Y bendigo al cielo porque quiso Dios que el negro fuera mi color. ¡Negro! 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 ¡Negro soy! Hola. Yo soy preciosa. Yo Basnisha a Nigeria. Yo voy a venir a España hasta allá. Yo de Nigeria a Camerún, después de Camerún a Guinea Ecuatoriana y después a Madrid. Yo paso un año en Madrid, después a Zaragoza. Tengo familia en Zaragoza. Después Granollers y Canovella. Y al final a Vic. Tengo una amiga en Vic. Soy Abia de UNE que nazco en Vic. Bom, bom, bom. Bobby Luwashendun. Bom, bom, bom. Ibẹ̀ láti ṣeré. Bom, bom, bom. Bom, ayé. Bom, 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 bom. Bobby Luwashendun. Bom, bom, bom. Ibẹ̀ láti ṣeré. Bom, bom, bom. And Dick Mary, Nasha in Nigeria. Dick Mary, Nasha in Nigeria. La même donc en 2006, yo va venir à Big. Yo allá à Nigeria, yo va casar. Mais à la même Mary travailla à Big. Trabalha a Canica a Big. Tiene dos filhos de 6 y 4 años. Nació aquí en Big. Van a la escuela de la seña. Bom, bom, bom. Bom, bom, bom. Ibẹ̀ láti ṣeré. Bom, bom, bom. Bom, ayé. Bom, A mi no em deixaran entrar, ja veuràs. Per què? Home, collons, no és fort, que soc negre, tio. Si vas fer un dandy, sí o no? deurien de fer-te un beat. M'agrada o no? Molt, molt, molt. És que m'he comprat aquesta de perquè l'última vegada que em vaig venir per poder entrar, em van dir que no anava ben vestit. No, tranquilo, segur que avui entres. O sigui, el nerviós no sé. M'agrada la meva feina. De gelar,
que tot vagi de decidir que entra y que no. Por ejemplo, el negro aquí no entrará y el Panchito tampoco. Я le veig un sindus, pero que san pensar, a mes les ordres de jefe son claras, ni moros, ni negres, ni indusos, ni ras raros. Que després la llei, aquí només entra els saquers blanquets i ben vestits. Tú no entres. ¿Pero por qué, tío? Y tú tampoco no entres, Panchito. Pero si vienen cada semana. Doncs no tornes més, aquí no entras. Pero tío, ¿por qué? ¿Por qué? ¿Por qué no puedo entrar? Porque els negre y tú, Panchito, de merda. Va, anem, tío, va, deixa. Fora d'aquí. No, deixa. Si no voleu que us trinqueu la cara. Pasan las jucas y la boda comienza. Y la cosa suena, y la cosa suena. Scooby-Doo, papá. No, que serà d'entrar, ¿Pero por qué? Va, tío, vas porque eso celebra. Pero tío, si vas a un dandy, ¿Sí? deberían posarte en el ayuntamiento. M'agrada? Molt. És que m'he comprat expressament per venir aquí, perquè l'última vegada que vaig venir em van dir que no anava ben vestit. Pero si estás guapísimo, tío. ¿Sí? Hombre. Tranquilo, voy a entrar. Vamos a bailar como locos. Tú no entras. ¿Pero por qué? No entras y punto. Com que no entro? Què li passa? Té la pesta potser? No entra y punto. Però per què? Té tot el dret d'entrar, no? I tant, que té tot el dret d'entrar, i tant. Si yo no tengo el dret de decidir A tu que el que et passa entra y és que que ets un no. racista de merda. Sí, racista! Racista! Sí, senyora. Saps què passa? Saps què passa? Que si ell no entra, jo tampoc. Ni jo. La merda disputa. M'agrada la meva feina. Empacó un par de camisas, un sombrero, su vocación de aventurero, 6 consejos, 7 fotos, 1000 recuerdos. Empató sus ganas de quedarse, su condición de transformarse en el hombre que soñó y no ha logrado. ¡Guapo! Dijo adiós con una mueca disfrazada de sonrisas y le suplicó a su Dios crucificado en la repisa el resguardo de lo suyo y perforó la frontera como pudo. Si la luna suave se desliza
por cualquier cornisa, sin permiso alguno, porque los de afuera precisan comprobar con visas que no son de Neptuno. El emigrante, el indocumentado, carga el bulto que legal no cargaría ni obligado. El suplicio de un papel lo ha convertido en fugitivo y no es de aquí porque su nombre no aparece en los archivos, y de allá porque se fue. Si la luna suave se desliza por cualquier cornisa sin permiso alguno, porque los de afuera precisan comprobar con visas que no son de Neptuno. Si la visa universal se extiende desde el día en que nacemos y caduca en la muerte, porque a ti te persiguen si el cónsul de los cielos ya te dio permiso. Bueno, yo soy Gengo, en los nuevos papeles posa que soy Edison Alejandro Zapata Ureña. Pero desde petit nací afortunado. Mi vida fue rico desde pequeño. A 1 año de edad ya emigré. Qué valiente que fui. Me había cruzado un puente y había ido a casa de mi abuela. De ahí nunca más me separé de ella. Vivíamos juntos, éramos felices, teníamos de todo. Hasta a veces hambre. Pero bueno, pasaron los años, pero como inconscientemente ya sabía que por mis venas corría la sangre catalana. A los 8 años me monté una empresa. Imagínense, 8 años. Me fui a tumbar naranjas, hice un zumo y fui a vender al campeonato de fútbol que había ahí. Me forraba primer sueldo, cuenta ahí, madre de Déu de la Greva. Pero después se acabó el campeonato. Como uno a veces da crédito a la gente, muchos no me pagaban. Pero se acabó el campeonato. Después monté otra empresa. Me fui a la ciudad a limpiar zapatos. Limpiaba ahí contento, soñaba con poder estudiar, todo eso. Les limpiaba los zapatos y les manchaba el calcetín. Ese no les cobraba porque yo les daba ahí gratis. La manchita gratis. Pero bueno, un día hubo un problema con la familia, que eso que hay. Mi abuela tenía unos toritos, vendió y no aparecía el dinero. 89 años tenía ella. Se había olvidado dónde lo ponía. Y vinieron toda la familia a preguntar el dinero y decían que lo había cogido yo. Y yo decía que no, con lágrimas en los ojos. No me creían, que me lo había robado, en 2 palabras, porque siempre hay, cuando hay dinero, a veces hasta los hijos se vuelven buitres. Y aquello estaba ahí y decían, pero devuélvelo, hijo, devuélvelo. No pasa nada. Y mi abuela decía, él no me coge, no me ha cogido nunca. Y entonces se fueron y acusándome que lo devuelva, que no pasaba nada. Y entonces, al otro día se acuerdan de lo que había metido, no es que la caja fuerte era debajo del colchón. Y estaba ahí. Apareció el dinero. Sorprendentemente, nadie me dijo ni lo siento ni nada. Se quedaron callados y yo me reí. Como tengo la costumbre que me han dado una boca grande para poderme reír. Y fue así. Entonces mi abuela tomamos una decisión. Lloramos un poco, casi una noche entera. Pero dijimos que íbamos a ser felices donde quiera que estemos, aunque nos tengamos que separar. Y cogí la decisión de venir a España. Vine con la mentalidad. 6 meses. Estoy 6 meses, ahorro, porque me contaban que en España había bastante dinero. Y en Cataluña más. Cogí 6 meses, hice cálculo, vuelvo, estudio y ya está. Y entonces vine aquí, tenía 17 años, donde un primo vine.
Busqué trabajo por todos lados, no había. A los 4 meses vine a encontrar trabajo de lavando platos. Pedía de camarero, que no. Pedía del otro, es que yo quería estar ahí al frente, pues que me vean. Y todo eso. Y el sueño de ser rico todavía seguía ahí. Trabajaba, después conseguí un trabajo en una empresa. Se hizo rico mi jefe y yo todavía nada. Le pedí un aumento, no había dinero. Y a la semana viene con un Mercedes grande. Entonces le digo, ¿sabe qué? Me voy de tu trabajo. No, ahora sí quédate. Que la mano de obra es buena la de nosotros porque nosotros callamos. No callamos porque no nos gusta el trabajo, sino es porque tenemos miedo que nos echen a la calle. Porque al no tener una profesión, nos toca aguantar ahí, aguantar. Y es doloroso a veces tener que aguantar gritos, quejos. Y también cuando la gente dice, es que ustedes dañáis la faena. No dañamos. Estamos haciendo ricos a muchos de aquí y jodiéndonos nuestras vidas. Yo sueño con volver a mi casa y tener muchos amigos, todo, venir aquí. En la disco a veces no me dejan pasar. ¿Por qué? Para socios, para VIP, pues sí, y hay problemas. He decidido irme fuera de fiesta, porque me encanta la fiesta, la música me corre por las venas. Y todo eso, y Cataluña me encanta, soy feliz aquí, y cuando me preguntan afuera, en Cataluña, España, ¿hay racismo? Les digo, no hay racismo, porque a lo mejor solo lo viva yo eso, y otros podrán vivir lo normal. Pero como soy de aquí y me siento más catalán que los Pujols. But my hand was made strong by the hand of the Almighty. We forward in this generation triumphantly. Won't you let me sing another song of freedom? Una ciutat provinciana, capital de comarca. S'hi viu bé, sobretot si evites mirar altres realitats. La perspectiva és important, tot net i endreçat, tot en ordre. Nosaltres aquí i vosaltres allà. Vides que es freguen, quasi es toquen. Vides que ni tan sols ens podem imaginar. Herois. Herois que seran els nostres somnis, els pares dels nostres nets, les parelles dels nostres fills. Perquè aquesta és la realitat que ens espera, és el futur que ens espera. I potser que ho comencem a mirar de cara. Depèn de tu. Depèn de la teva actitud. De la teva mirada. Que la realitat no ens deixi sense esperança. I ara... Què veus?